context cultural algun element concret ja podem entendre la seva funció i no cal que ningú ens expliqui res. I en el més respectuós dels casos simplement es manté el nom indígena del factor que sigui que importem, però en molt pocs casos hi ha un interès genuí per entendre quan importem qualsevol element extern, és a dir, sigui un estil musical, sigui una substància psicoactiva, siguin costums en el vestir, per exemple, en molt pocs casos, molt pocs, hi ha un interès genuí d'entendre quina funció està complint aquell factor, aquell element dintre del seu context cultural originari, d'on ha sortit, etc. En canvi, ens sentim molt ofesos quan societats que no són occidentals agafen coses nostres i les reprodueixen naturalment, també sense massa interès per entendre l'origen, la funció, el nom, etc. Llavors ens sentim ofesos i ens tractem de salvatges que no entenen el que fem, però nosaltres fem exactament el mateix. Bé, aleshores, en el món amazònic, com us deia, l'ayahuasca té una profunditat cultural i una extensió geogràfica immensa. I probablement, i sense probablement, en els grups ètnics que la usen, com a antropòleg podria dir que no s'entén pràcticament res en profunditat si no és a partir de l'efecte de l'ayahuasca sobre la vida d'aquestes persones, a partir de l'efecte de l'ayahuasca com a medicina, com a recurs oracular, com a recurs per resoldre conflictes socials, com a recurs de toma de decisions, per exemple, que és molt important en les societats, els mecanismes que usem per prendre decisions. Aleshores, en diversos grups ètnics amazònics, l'ús de l'ayahuasca té a veure precisament amb aquesta finalitat, com a recurs o eina de toma de decisions. I les persones decideixen, a partir de les visions que han tingut, del tipus que sigui, estic generalitzant de moment, de les visions que han tingut sota l'efecte de l'ayahuasca. En general, de tota manera, el que es busca és, en el món amazònic, i tret d'algun cas aïllat, que ja és resultat d'una més o menys acusada occidentalització, el que es busca en general és la visió, és a dir, tenir visions. L'ayahuasca no es pren per desenvolupament espiritual o psicològic, perquè en el món indígena això són conceptes inexistents, sinó que es busca generalment la visió del que sigui. Una noia jove pot prendre ayahuasca per veure com serà la seva vida matrimonial, perquè està a punt de casar-se amb un noi que l'ha demanat i vol tenir visions bones, diguéssim, o algú vol veure com venç en alguna vendetta guerrera en el seu enemic i llavors si té la visió que ell venç el seu enemic, visió sota l'efecte de l'ayahuasca, doncs surt convençut a buscar el seu enemic que el que ha vist sota l'efecte de l'ayahuasca es convertirà en realitat, o sigui que ell guanyarà la batussa. Perdó. Les úniques excepcions, que jo sàpiga almenys, aquest ús visionari de l'ayahuasca, però repeteixo que és visionari amb una quantitat d'aplicacions molt diverses, Són els grups religiosos que han sortit arredors del cristianisme, el principal dels quals és el Santo Daime, però n'hi ha més també, que ja tenen un grau d'occidentalització important en el seu ús i concepció dels efectes de l'ayahuasca. Llavors aquests grups, dels quals després en parlaré una mica més, ja no busquen tant la visió, únicament la visió, sinó l'experiència espiritual, l'experiència del que en diríem nosaltres dissolució de l'ego i de comunió amb les forces de la natura o amb els altres correligionaris amb els quals estan compartint l'experiència extàtica de l'ayahuasca, etc. Aquí a Occident, l'entrada de l'ayahuasca ha sigut una entrada al començament molt lenta i en aquests 3 últims quinquennis aproximadament, la veritat és que s'ha disparat d'una forma sorprenent. Fent una petita revisió a la història de l'entrada de l'ayahuasca i del consum d'ayahuasca, no només del concepte, aquí a Occident, doncs tret d'alguna investigació puntera de botànics o d'etnobotànics que feien al segle XIX, jo diria que hi ha com un punt històric que és les cartes que va escriure William Burroughs al seu amic Allen Ginsberg. Sabeu que William Burroughs era un escriptor, literat, expert en drogues, que l'any 1953, es va publicar per primer cop un llibre que es deia això, Les cartes del Yagé.
Viaje, repeteixo, que és el vocable que s'usa a Colòmbia per referir-se a l'ayahuasca. I William Burroughs va estar a Colòmbia, va prendre ayahuasca de mans dels indígenes perquè s'havia de curar certes malalties, o sigui, no ho va prendre en cap altre objectiu d'exploració espiritual o alguna cosa així, i va escriure unes cartes al seu amic Allen Ginsberg, un poeta de la generació beat, que encara està viu, però van ser unes cartes escrites als anys 15, és a dir, que les primeres cartes que li va escriure Burroughs a Ginsberg dataven del novembre de l'any 1915, del desembre de l'any 1915, però no van trobar cap editor que els hi publiqués per falta d'interès, i repeteixo, la primera edició que es va fer en anglès va ser de l'any 1953, no? I va ser el primer document que va tenir una certa difusió popular, repeteixo, més enllà d'investigacions estrictament científiques, que algunes se'n va fer al segle XIX, i per exemple, com que al Museu Botànic dels Estats Units hi havia encara trossos de liana com aquestes, de final del segle XIX, que havia portat un antic director del Museu Botànic, doncs als anys 70, 80 es van poder analitzar i es va descobrir que seguien mantenint bé les substàncies psicoactives que tenen d'origen, és a dir, que tenen una gran resistència, els alcaloides que tenen aquestes lianes tenen una gran resistència al pas del temps i la temperatura, cosa que ho fa especialment útil pels indígenes amazònics perquè cal bullir-ho moltes hores i principis químics psicoactius que no els suportin bé la temperatura es descomposarien molt abans que les 7 o 8 hores d'ebullició que cal que estiguin aquestes lianes dintre l'aigua bullint doncs s'hagués espatllat. Aleshores, com us dic, va ser aquest llibre, 1953, Les cartes del Viaje, que d'alguna forma es pot indicar com el primer document escrit que parla de l'ayahuasca o del Viaje usant un terme colombià popular i que va tenir una certa difusió, sobretot entre la generació beat, després entre la generació hippie pràcticament va desaparèixer l'interès per l'ayahuasca, ja hi havia l'LSD, que era molt més fàcil d'aconseguir, hi havia la marihuana, i després, quan van saltar a Mèxic, es van trobar amb els bolets psilocibes, i també llavors era més fàcil d'aconseguir que no pas baixar fins a la Sud-amèrica Llatina i entrar dintre la selva amazònica. També jo he trobat algunes cartes de missioners, també de mitjans del segle passat, 1940, 1950, sobretot missioners salesians i algun missioner jesuïta, també he trobat escrits publicats, no vull dir cartes personals, però de publicacions internes de les seves ordes religioses i missioneres que parlaven de l'ayahuasca, alguns d'ells amb curiositat, no demonitzant-la tampoc, sinó amb curiositat del que anaven trobant a mesura que entraven dintre la selva amazònica. I, per exemple, els Shuars, com es deia, que és aquest grup ètnic entre el qual he estat 9 anys pràcticament convivint, no seguits però llargues temporades, cap al 1950, per posar una data bastant precisa, estaven tècnicament a l'edat de pedra. És a dir, que fins al 1940 i 1950 els Shuars hi són un poble gran, avui dia deuen ser uns 45.000 individus, i 45.000 individus en un grup ètnic amazònic és un número important. La major part d'ètnies actuals tenen 2.000, 3.000, 5 o 6.000 individus, com a molt. Llavors, els Shuars o Hivers per nosaltres és un grup ètnic dels que s'han instal·lat ja en aquest procés d'occidentalització i estan creixent demogràficament. Doncs són un poble, com us dic, que fins mitjan del segle passat vivien tècnicament a l'edat de pedra, és a dir, no tenien instruments metàl·lics, no tenien armes de foc i tallaven els arbres amb destrals de pedra. I han fet, llavors, els primers missioners que van entrar dintre el seu territori, que és un territori més o menys com Catalunya, de gran, doncs no podien entrar amb massa afany d'evangelització i de prohibir-los les seves pròpies pràctiques, perquè tenien totes les de perdre. Llavors, en aquells anys, els escrits que he anat trobant, us dic, de missioners bàsicament salesians, italians i espanyols, i també d'algun jesuïta, parlaven de l'ayahuasca amb el vocable indígena que es tractés, no sempre era la paraula ayahuasca, per exemple, els que vaig trobar entre els Shuars parlaven del natem, perquè no sabien que hi havia aquest terme que es havia castellanitzat com a ayahuasca, i parlaven amb curiositat, simplement. I és interessant perquè en aquests últims 15 anys, que aquí a Europa, a Japó també i als Estats Units hi ha hagut aquesta rapidíssima difusió del consum d'ayahuasca, els missioners pel seu costat han fet un procés paral·lel i hi ha missioners més